El meu nom és Joan Manresa i jo faig cada setmana un programa per IB3 Ràdio que cobreix totes les Illes Balears, que es diu Àrea Mediterrània. Aquest programa és un recorregut, una mostra musical de tots els treballs que es fan dins la Mediterrània. Per tant, ja posa música des de cançó catalana, naturalment, flamenc, música àrab, música de Còrsega, música de Sardenya, música de Turquia. És un mapa musical que amb tots els colors d'aquesta mar Mediterrània per tal de que tinguin cabuda moltes produccions que d'altra banda no es distribueixen massa bé comercialment i que no sonen ni moltes ràdios. És Àrea Mediterrània que he recorregut setmanal. En français. Je parle bien. Mon nom c'est Joan Manresa, je suis de l'île de Majorque. Chaque semaine, j'ai fait un programme pour Radio IB3 Balears dédié à la musique de la Méditerranée. Le nom du programme, c'est Àrea Mediterrània. Alors, je mets dans le programme toute la musique que je trouve qui se fait de l'Andalousie à la Turquie, la chanson catalane, les chansons de la Corse, de la Sardaigne, de musique arabe, de Grèce, de toute la musique que je trouve dans la Méditerranée, parce que je pense que normalement, ici, à l'Espagne, c'est très difficile d'écouter dans la radio beaucoup de chansons, beaucoup d'artistes qui sont très intéressants et c'est impossible de les trouver dans la radio. Alors Francis Garriga, tu écris depuis longtemps, tu écris depuis quelques années. Attendez, parce que la question m'a provoqué un ancien. J'écris de 9 ans. J'écris depuis longtemps, j'ai 8 livres publiés. C'est septembre va avoir la lumière le 9e. Et la poésie est importante dans ta vie parce que je crois que tu as aussi tout un parcours de directeur d'une revue également. L'écriture de la poésie, c'est quelque chose d'important pour toi? Oui, c'est quelque chose d'important, oui. C'est ma façon de m'exprimer, de mettre en lumière ce que j'ai besoin de me demander et de me répondre. Et par rapport aux Baléares, c'est quelque chose d'important pour toi, le lien entre l'écriture poétique et les Baléares? Non, les Baléares, c'est le paysage, c'est l'amitié, c'est le soleil, c'est la tranquillité. C'est anecdotique. Et la recherche est donc... la recherche est quelque chose de plus profond, c'est un itinéraire... Pour moi, la question, c'est de résoudre des questions que je sais déjà qui n'ont pas de solution. Alors, c'est la question permanente. On est déjà vieux, on sait que beaucoup de questions n'ont pas de réponse. Mais malgré tout, on doit se formuler ces questions. Il y a une dimension un peu tragique dans cette définition. Bien. Sans pathétique, mais il y a une dimension tragique dans le fait de... Som Jaume Corbera, som professor de la Universitat de les Illes Balears, de Filologia Catalana, en concret. Bé, aquesta és una ocasió per parlar de les relacions possibles entre les illes de la Mediterrània Occidental, entre Còrsega, Sardenya, Sicília, les Balears,
realment les relacions ara per ara són quasi inexistents, realment. Però jo crec que haurien de ser bastant fluides, s'haurien de fer més fortes, s'haurien de potenciar al màxim, perquè les illes tenim moltes coses en comú, compartim molts aspectes culturals, començant per la llengua. Totes les illes parlem una llengua romànica que té moltes coses en comú. La cultura de les illes és molt comuna en maneres de viure, en maneres amb economia, en cultura en general. És evident, qualsevol persona que ha estat a totes aquestes illes veu les afinitats que hi ha, i en canvi els habitants de les illes són desconeguts entre ells mateixos. Difícilment un balear va a Sardenya, o un sard ve a Mallorca, o un cors no venen mai a Mallorca, ni els mallorquins van a Còrsega, a Mallorca o les Balears en general. Les relacions són difícils, perquè no hi ha avions que vagin directes, no hi ha línies de vaixells, les comunicacions marítimes són inexistents, les comunicacions aèries són llargues i cares, i això fa que vivim més lluny un dels altres que no som en realitat. A més, històricament compartim moltes de vivències. Còrsega, Sardenya, les Illes Balears, Sicília han fet part més o menys de la corona d'Aragó, encara que Còrsega ho ha estat més de nom que no de fet, però Sardenya i Sicília ho han estat durant molts anys, hi ha hagut una relació històrica. A Sardenya fins i tot hi ha una ciutat que parla català, que és l'Alguer, i a Còrsega realment mostra una afinitat molt gran en Sardenya, i en Mallorca. Jo que he estat a totes aquestes illes ho he vist. Crec que s'haurien d'estrènyer molt més enllaços de relació i les relacions entre totes aquestes illes. I les universitats crec que hi poden fer molt en aquest sentit, perquè són centres de promoció cultural, i són aquests centres de promoció cultural els qui més poden fer amb el sentit d'estrènyer relacions al manco culturals. Pot ser no tant econòmiques, però sí que d'una cosa pot venir l'altra, també. O sigui que seria bo que, si més no, començassin per les universitats a estrènyer aquestes relacions entre tots.